Què tal com estan aquestes alçades? No els hem d'explicar que estem davant d'una situació com va definir-la el filòsof Daniel Innerarity. No és la fi del món, però és la fi d'un món. De quin món exactament? En sabem algunes coses de les que medeix el present i fins i tot de les que alguns aventuren pel futur. Per exemple, sabem que hi ha 700.000 treballadors acollits a un ERTO a Catalunya. Sabem que a Espanya s'estan pagant subsidis a més de 5 milions de treballadors. Sabem les previsions del Fons Monetari Internacional, de la Unió Europea, del Banc d'Espanya, fins i tot de la Cambra de Comerç de Barcelona, que parlen d'aturs del 20% o caigudes del PIB en funció dels escenaris entre el 7 i el 10%. Tenim aquestes dades macro, per tant, que no són gaire alentadores. Després tenim algunes dades micro. A propòsit de les terrasses dels restaurants podran obrir només un 50%. Hem d'estar a 2 metres de les persones per mantenir el distanciament social, no? Això són dades i algunes prefiguren tendències i expliquen una miqueta el futur i miren de veure cap on anirem. Però podem entrar una miqueta més a fons a saber totes aquestes dades cap a quin món ens porten. O sigui, si això fos un partit de futbol, cap a on va la pilota d'aquest partit? O contestat amb un terme que s'està fent servir molt en l'actualitat, aquest de la nova normalitat, exactament en què consistirà? Bé, li hem demanat a algú que observa el món des d'una perspectiva econòmica, perquè és la seva especialitat, una reflexió sobre totes aquestes preguntes amb la intenció de trobar-ne algunes respostes i, si és possible, alguna certesa. És en Xavier Sala i Martín. Professor, com estem? Hola, molt bona tarda. Com anem? De tot això que he dit, d'aquestes xifres micro i macro, n'hi ha alguna que li sembli especialment important remarcar, només per començar? A veure, les xifres, jo en aquests moments marxaria d'intentar analitzar xifres per dues raons. Primera, perquè normalment les xifres econòmiques sempre es fan, diguem, com si estigués a dins d'un cotxe amb el parabrises tapat, diguem, pintat de negre, i només mires el retrovisor, eh? Això el que fa és que els economistes que fan prediccions, que miren el passat, i miren el passat perquè no tenen manera de mirar el futur, no hi ha dades encara del futur. Per tant, només podem mirar-les al passat i intentem projectar el passat cap al futur. I fixa't que si segueixes l'analogia del cotxe, veuràs que això només funciona quan la carretera és recta. A la que hi ha una curva, el cotxe s'estimba, però directe, no? I és per això que som tan incapaços a l'hora de predir recessions. Aquestes institucions que tu m'has mencionat, Fons Monetari i Banco d'Espanya, de les últimes 200 recessions que hi ha hagut al món, n'han endevinat prèviament, abans que passessin, n'han endevinat exactament zero, ni una. Totes les corbes s'han estimbat. I és normal, perquè no les recessions són imprevisibles. I, per tant, diguem, si estem en un moment de la història en la que hi ha una corba, és aquest. No hi ha cap corba més grossa que aquesta, on passen coses que no hem vist mai, passen coses que no han passat mai, per tant, no tenim a on atenir-nos a l'hora de fer prediccions. I, per tant, totes aquestes prediccions, que si 10%, que si 7%, que si 15%, a mi no em diuen res, eh? Aquesta és la primera raó. La segona raó és que totes aquestes prediccions dependran crucialment, i és obvi que dependran crucialment, de si es troben solucions mèdiques o no. Si ens diu demà el doctor Clotet que ja tenim la vacuna, o que tenim no la vacuna, sinó un trament que redueix la mortalitat amb un 90%, de manera que en lloc de morir-se un de cada 100, es moren 0,1 de cada 100, que és el que passa amb la grip, escolta'm, s'ha acabat, demà tothom a sortir i la crisi econòmica no serà tan bèstia. Si tardem 6 mesos a trobar això, la crisi serà més gran. Si tardem un any, o si tardem el que es tarda normalment a trobar una vacuna, que són 5 anys, la catàstrofe serà immensa. I, per tant, tot dependrà d'això. I com que ningú ens sap dir quan tardarem a tenir aquesta solució mèdica, totes les previsions econòmiques són paper mullat, crec jo. Imaginem que és bo el que diuen, que com a molt tard la tindríem d'aquí un any, potser d'aquí 10 mesos. Un dia un empresari important d'aquest país em va dir: mira, això és com algú que ha caigut a la piscina i no sap nedar. Si el treuen al cap de 10 segons, haurà sigut un ensurt. Si el treuen al cap de 30 segons, potser li quedarà alguna certesa. I si el treuen al cap d'un minut, segurament el trauran mort.
Si la vacuna apareix d'aquí un any com a molt tard, posem una mica abans, no? D'aquí 10 mesos, l'economia tal com la marxa de l'economia tal com la tenim ara apareixerà amb un ensurt, una mica tocada, amb alguna seqüela o morta. És a dir, podem esperar que d'aquí 10 mesos els business tornin a ser as usual? No, els business no tornaran a ser as usual. Però, diguem, si l'economia surt mig tarada o mig morta o inerma, dependrà crucialment també de les polítiques que es portin a terme. El problema és que a la que va començar tot això, la major part d'economistes, de dretes, d'esquerres, liberals, de tots tipus, tots vam dir, clar, si tu vols mantenir a la gent confinada, li has de donar eines econòmiques perquè es mantingui confinada. Has de deixar que la gent pugui sobreviure sense la necessitat d'anar a treballar o d'anar a robar, que és el que farà si no té manera d'alimentar els fills. Has de mantenir les empreses congelades, és a dir, intentar congelar el temps, no? Que tot quedi igual que estava l'1 de febrer, de manera que quan s'acabi el virus tothom pugui tornar a fer el que feia l'1 de febrer. Per això el que has de fer és que les empreses no facin fallida, tinguin possibilitats de pagar les factures, de pagar els impostos. I clar, en un món on no hi ha llibertat per cadascú de nosaltres de fer el que ho voldríem fer, doncs el qui ens priva d'aquesta llibertat, que és el govern, és el que ha d'intervenir. I això ho diem fins i tot els que estem en contra de la intervenció del sector públic. És en aquests moments que el sector públic ha d'intervenir. Això no vol dir que hagi d'intervenir sempre. De la mateixa manera que ara ens ha de prohibir certes coses, no vol dir que sempre ens hagi de prohibir sortir al carrer. Ara sí, sempre no. Això és el que el llibre de text deia que s'havia de fer. El problema és que en alguns països, com els Estats Units, això sí que ho han fet. Els Estats Units, tot el malament que van gestionar la crisi sanitària, amb el president dient que la gent es fotés lleixiu pel cap i dient que i negant-lo el problema i tot això, en el tema econòmic, escolta, aquests demòcrates i aquests republicans que portaven anys barallant-se fins al punt que havien de tancar el govern perquè no es posaven d'acord amb un pressupost, escolta, van tardar 10 minuts a aprovar un pla de rescat de 2 bilions de dòlars. En canvi, aquí, a Europa, escolta'm, que els alemanys dient que paguin aquesta gent del sud que no fa els deures, els del sud dient que no, que això és un problema greu, que paguin els alemanys, s'ha de mutualitzar el deute, no s'ha de mutualitzar el deute. És a dir, tornem a la mateixa situació de l'any 2008, que, recordeu, la crisi del 2008, que als Estats Units va durar un any, a Europa va durar 6 anys. No va ser fins al 2013 que el Mario Draghi va fer el discurs aquell de whatever it takes i va sortir al Banc Central a imprimir diners per rescatar les economies. Va tardar 5 anys a prendre aquesta decisió. I, per tant, la crisi va durar 6 anys. I, per tant, això per què ho dic? Doncs perquè, clar, la cosa serà molt greu si ho fem com a Europa i serà molt menys greu si ho fem com als Estats Units. Per tant, primera pista, està Europa, que té innegables avantatges, en aquest moment, francament, és una miqueta decebedor. Home, hi ha una cosa que gairebé et diria que em revela, és sentir aquesta comparació d'això és el més greu que ha passat al món després de la Segona Guerra Mundial, però després de la Segona Guerra Mundial es va fer el Banc Mundial, es va fer el Fons Monetari Internacional, és a dir, hi ha altres termes, per exemple, es va fer la ONU i la Declaració Universal de Drets Humans, és a dir, realment el món es va repensar, ni que fos per la por que va significar veure caure una bomba atòmica. Però ja no estic veient res de tot això i em sembla desesperant. Jo vaig sentir el fax, crec que era fa 3 setmanes, dient, escolta, és igual a Frankfurt, Banc Central Europeu, imprimeu euros, si tampoc no es dispararà la inflació. Però això Alemanya no ho compra. Jo crec que aquí tenim un altre problema global que ens hem de replantejar, que és el de l'estimació del que realment comporta riscos i el de la priorització d'aquests riscos. Per exemple, ens hem gastat milers de milions o bilions, no ho sé, perseguint el Bin Laden.
ens hem gastat milers de milions d'hores tots als aeroports amb les sabates per veure si ve una bomba dins de les sabates i, escolta'm, i els virus ens han aparegut sense que ningú ni se n'adonés. No ens hem preparat pels virus, no teníem ni mascaretes. I això que hi havia gent important, com el Bill Gates, que ens ho deien, compte que pot venir un virus, que els virus van mutant, cada any serà diferent, pot venir un virus, pot venir un bacteri resistent per culpa de totes les medicines que ens estem prenent constantment, que els virus es tornin resistents, pot passar tot això. És a dir, estava en l'agenda, però nosaltres estàvem preocupats a perseguir terroristes i despesa militar i tot de... És a dir, el sistema de risc assessment, no? d'avaluació dels riscos que tenim, el teníem totalment equivocat. Ens vam equivocar. I un altre, diguem, i anant al tema que tu dius, el risc de la inflació. És veritat que hi ha un risc d'inflació. És veritat, però hem de ponderar els riscos. És veritat que hi havia un risc que el Bin Laden ressuscités i que ens fotés una altra bomba. És veritat, però escolta, l'11 de setembre als Estats Units va causar 3.000 morts i a Madrid 193 morts, que és el que hi ha ara cada dia, i celebrem que ara ja només hi ha 250. Escolta'm, posem les coses en perspectiva. No hem perdut la perspectiva, no som capaços de posar les coses a la balança. La inflació és com en el moment que s'ensorra el Titanic i comença a enfonsar-se, la inflació és preocupar-se de si les cadires de coberta estan ben ordenades o no. Entens? Ja veurem com pagarem el deute. Ja veurem si hi ha una inflació del 20%. Escolta'm, serà un problema, però no és comparable amb la por de perdre la meitat de les empreses i la meitat dels llocs de treball. Clar, perquè un es pregunta Holanda o Alemanya. Crec que Espanya és un dels països, no sé si el que més o dels que més li compra a Alemanya. Bueno, de què li servirà tenir un nivell d'inflació controlat si els seus principals clients no li poden comprar res, no? Exactament. Això és exactament això quan dic que s'ha de prioritzar. O sigui, els alemanys han de veure que sí, ells tenen gravat en el cor la hiperinflació de l'any 20. Tot això ja ho sabem, que ho tenen gravat, i per tant ells s'han de protegir, molt bé, però hem de ser una mica intents. Si la Unió Europea s'ensorra per culpa d'aquestes baralles, el gran perjudicat serà Alemanya. Entens? Molt pitjor serà que els socis europeus es tornin autàrquics, que cadascú intenti fer tota la producció per si mateix, en lloc de comprar una part important a Alemanya, això per a Alemanya serà molt pitjor que un 4% d'inflació. Deixant de banda que la inflació segurament no es dispararà. Escolta'm, des que el Draghi va fer el discurs del whatever it takes fins a l'any 2019, que es va acabar el programa de whatever it takes, volia dir que el Banc Central Europeu imprimeix diners i comprava deute dels països. Comprava deute dels països. Això que ara el Tribunal Constitucional Alemany diu que potser no és constitucional. Pues això és el que va fer Europa. I van imprimir més o menys 7.000 euros per europeu. 7.000 euros per europeu. O sigui, bilions i bilions i bilions. I algú ha vist la inflació? No hi ha hagut inflació. Per tant, aquesta por atàvica que tenen de si tu imprimeixes diners es dispararà la inflació, això no ha passat. Ja hem imprimit diner en el passat. Escolta'm, doncs potser ha arribat el moment de, en aquesta situació de crisi, abans d'esperar 8 anys o 6 anys a acabar imprimint diners, per què no ho fem ja? Per què no ho fem ja tal com han fet els americans? I així ens estalviarem d'haver de rescatar països, rescatar bancs, rescatar empreses. Escolta'm, abans de rescatar-los perquè estan morts o perquè estan zombis, escolta'm, evita que es morin, fes-ho abans, la intervenció abans tindrà uns costos molt més petits que i la intervenció d'aquí 5 anys. Per tancar aquest punt, et sembla miserable aquest concepte de dir no, és que els espanyols s'ho gasten tot en trens d'alta velocitat o els italians no controlen la seva economia, no els podem ajudar? A veure, la paraula miserable té connotacions... Busquem-ne una altra, és igual, et sembla malament? Sí, em sembla poc... Exacte, a mi em sembla... És veritat. O sigui, des del punt de vista alemany i holandès, si tu mires el deute, dius, mira, el nostre deute va fer un pic l'any 2014, després nosaltres hem tingut superàvits i hem anat pagant aquest deute. Pam, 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 pam. I si tu mires el deute, ha anat baixant. Espanya va ser rescatada. Espanya, amb diners d'ells, Espanya va comprometre's en allò que va ser un rescat, però que el Guindos deia un crédito en condiciones favorables, doncs aquestes condiciones favorables deien que havien de tenir superàvit un cop s'acabés la crisi.
superàvit. I llavors tenien un dèficit del 3%, Europa els deia, escolta, baixeu-lo al 2, bueno, baixem al 2, i tornava a ser 2,5. És a dir, no han complert ni una vegada, ni un any han complert els criteris del tracte que van fer amb ells per el rescat del 2012. I per tant, tenen raó de dir, escolta, aquests tios no són serios. Val? Dit això, ara no és el moment de retraure aquest problema. Per què? Perquè és el Titanic una altra vegada. S'està enfonsant el Titanic. És veritat que els espanyols són uns responsables. Però ells també enganxen el Titanic. Però ells estan al Titanic. I per tant, no sé si és miserable, diguem, miserable té connotacions ètiques o morals. Però per ells mateixos, si s'enfonsa el Titanic, s'enfonsaran ells. Molt bé. Deies abans, per què un món no tornarà? Tu t'atreviries a dir, tu no fas prediccions perquè l'economia quan les fa, etcètera, no? Però tu t'atreviries a dir que no tornarà? A veure, jo el que he notat ja és molts fenòmens que bàsicament es poden resumir amb un fenomen que és l'acceleració de fenòmens que ja estaven existint. El més evident, el tenim tu i jo davant dels nassos, si no hi hagués coronavirus, aquesta entrevista l'estaríem fent en viu. Jo hagués baixat a l'ARA, als estudis de l'ARA, que ja hi he estat alguna vegada, i tu i jo ens haguéssim donat una abraçada, ens haguéssim saludat, ens haguéssim assegut un al costat de l'altre. En lloc de tot això, doncs tu estàs en una banda de la pantalla, jo un altre, jo em passo tot el dia ara mateix fent xerrades amb els professors del col·le del meu fill, amb els meus estudiants a Nova York, tot el dia estic sentat a la mateixa cadira fent conferències, teleconferències, classes, entrevistes, tot a través d'aquestes tecnologies. Això canviarà el món. Molts de nosaltres hem descobert que es pot fer així. Moltes d'aquestes coses es seguirà necessitant el contacte humà, per tant, tornaran a la normalitat, però moltes d'elles no. Molts de nosaltres estem descobrint, escolta'm, jo per fer una conferència a Barcelona haig d'agafar un avió, haig de venir, diguem, passar una nit volant, arribar a fer la conferència, passar-me la resta del dia a Barcelona, dormir a Barcelona i l'endemà agafar l'avió i tornar a Nova York. Escolta'm, si ho podem fer a teleconferència i tothom està acostumat a fer-ho a teleconferència, per què hem de fer tot aquest espectacle? I en la mesura que molta gent aprengui que això és cert, moltes de les feines que fins ara fèiem a l'empresa o en directe o en viu o en contacte, doncs deixarem de fer-les. Això vol dir que, per exemple, en una ciutat com Barcelona hi haurà moltes menys convencions, menys necessitat de restaurants, menys necessitat d'hotels, menys avions, menys cotxes. Molta gent veurà que ja no és necessari viure a Barcelona i pagar uns lloguers estrafolaris podent viure al Pirineu i teletreballant des del Pirineu. Doncs molta gent dirà, escolta, anant de Barcelona, les ciutats es buidaran, hi haurà menys cotxes. Tot això era una cosa que ja començava a passar, perquè les tecnologies no són noves. Ja començava a passar. El que veiem ara és una acceleració d'aquesta tendència que, òbviament, tindrà implicacions, doncs això, sobre els avions, sobre els restaurants, sobre els hotels i sobre sectors sencers de l'economia que vivien de fer aquest tipus d'activitats, d'organitzar aquestes activitats en directe. Per tant, el teletreball. Associat a les pantalles, el control de la nostra vida a través dels sistemes electrònics, no? Fins i tot doncs, aquestes aplicacions en què tu voluntàriament donaves el teu estat físic de dir avui no he tingut febre, te'n recordes al principi de la pandèmia? Això ho va posar en marxa la Generalitat, no? Això també? Absolutament. A veure, els grans guanyadors d'aquesta pandèmia, diguem, estan sent les grans tecnologies nord-americanes. Amazon, Facebook, Google, Apple, Microsoft, Netflix. Fixa't que ells, no només perquè estaven sentats sobre una pila enorme de caix, que això també és una lliçó per molts empresaris, els que van amb els deutes fins aquí, et ve qualsevol problema,
petit o enorme com aquest, i escolta, i t'enfonses, el deute t'enfonsa. El que tenia uns estalvis doncs podrà sobreviure uns mesos i, per tant, i aquestes empreses es caracteritzaven per tenir muntanyes i muntanyes i muntanyes de caix que no el feien, no l'invertien, sinó que els tenien allà per situacions d'aquest tipus. Però no només per això del caix, sinó perquè, diguem, el que estava evitant aquestes empreses pugessin encara més era aquest debat sobre la privacitat. En els últims mesos i anys, recordeu, tots pensàvem, tots ens queixàvem, no? És que Google ens espia, és que la Siri, quan tu parles, resulta que resulta que Amazon sap el que tu compraràs 2 setmanes abans de que tu decideixis, ells ja ho saben, això és un espionatge i tal i qual. I aquest debat és el que feia que molta gent tingués por d'aquestes empreses i que feia que moltes d'aquestes empreses, feia que la Unió Europea posés lleis i regles per evitar el creixement d'aquestes empreses. Aquest debat s'ha acabat. I han guanyat, perquè tots ara firmarem. Si ara et diuen, escolta'm, per sortir de casa necessitarem que tu et posis aquesta aplicació i que sàpiguen constantment amb qui parles, on ets, etc etc. Per anar a treballar, l'empresa controlarà, tindrà el dret a controlar això, que no tens febre, a fer-te un test de bon matí. Els jugadors de futbol ja han decidit que jugaran a futbol, però cada dia s'hauran de fotre un test. I el tio, el jugador que no que doni positiu, fora, i els altres seguiran jugant. Clar, aquesta invasió de la nostra privacitat que fa 6 mesos, o no, 2 mesos no haguéssim tolerat, ara tots clicarem que sí. Clicarem que sí. I això donarà un poder enorme a aquestes empreses, també donarà un poder enorme als estats. Els estats, la capacitat d'espiar els seus ciutadans que tindran els estats serà enorme. I ja sé que molts de vosaltres direu, no, és que això és una cosa temporal. Deixem que el govern ens espiï, però és només ara per la qüestió de salut i tal i qual. Hi ha una dita en economia que diu que no hi ha res més permanent que una política temporal del govern. I jo sempre poso com a exemple, l'impost sobre la renda. L'impost sobre la renda, als Estats Units, es va aprovar específicament un impost del 3% per finançar la Guerra Civil, l'any 1860. La Guerra Civil es va acabar, em sembla que el 1865. Va desaparèixer la guerra perquè, entre altres coses, la Constitució dels Estats Units del 1776 deia que l'impost sobre la renda era inconstitucional. Però, per qüestió de la guerra, doncs s'ha d'aprovar, s'ha de finançar la guerra, tothom va dir, va, si és temporal, sí. Vale. A 1860. Estem a l'any 2020. L'impost sobre la renda segueix. És veritat que l'any 1920, és a dir, 40 anys després de posar-lo, algú es va donar que era inconstitucional i van haver de fer una esmena per fer-lo constitucional. No van tornar a l'any 1820. Vam seguir i l'impost sobre la renda ja no és del 3%, òbviament, ara ja és del 50% i escaig. Per tant, una cosa temporal, els governs sempre ho veuen, diguem, com més poder per ells. I un cop el govern té poder, és difícil tornar enrere. Ja trobaran excuses. No, bé, no és veritat que les aplicacions del Covid, però i el terrorisme? I el terrorisme? No podem permetre tal i, per tant, seguirem espiant a la gent. I jo us explico tot això no perquè jo cregui que sigui bo, al contrari, crec que és molt dolent. Crec que és molt dolent que Amazon ens controli i crec que és igual o pitjor que ens controli el govern espanyol o el govern xinès. Però tu no m'has preguntat quin és el món que jo desitjaria. Jo et dic que és el món que jo veig que tindrem per bé o per mal. I, per tant, és el món en el qual ens haurem d'acostumar. Coi, així, Google, Amazon, Netflix, tots aquests, i el govern xinès es troben? Curiosament, aquesta és una altra de les tendències que s'accelerarà, que ja existia. Si tu mires el comerç internacional, doncs, anava pujant fins a l'any 2008. L'any 2008 va començar a baixar arran de la crisi. L'any 2016 va caure en picat arran de les estupideses del Trump i l'America First, diguem, tot el programa aquest de retorn a un passat fantasiós que mai no va existir, que només el té ell al cap, com els espanyols tenen el Cid Campeador. Doncs el comerç internacional, la globalització, per dir-ho d'una manera més popular,
ja començava a baixar. Jo crec que el virus el que fa és agreujar les sospites que tot tenim de l'estranger. Els estrangers de sobte són dolents. Fixeu-vos que la crisi, ara tothom està buscant culpables. Qui és la culpa? Els Estats Units tot el dia estan dient no, això és el virus de la Xina, això és el cos dels xinos. Els xinos dient que els americans que van fer unes maniobres militars i no sé què, els altres que no, que són els italians. Entens? Aquí tothom està donant les culpes als altres. Els països s'han comportat d'una manera incívica, fins i tot dins de la Unió Europea, robant-se les mascaretes els uns als altres, posant un preu més alt perquè els xinos trenquin el contracte amb Espanya i enviïn els respiradors als Estats Units. O sigui, la lluita, diguem, immoral que han fet els governs dels diferents països entre ells per ajudar els seus ciutadans per una causa bona, però una lluita immoral, això farà que les suspicàcies entre països augmentin i, per tant, el que es passarà, el que està passant ja, és que el món, en lloc de ser un globus, diguem, un món globalitzat on les cadenes de producció van de tot arreu a tot arreu, s'està dividint en dos mons. Tornem a una mena de guerra freda. La pregunta que m'has fet és de Xina i Estats Units. No, el concepte de que tots ens volen espiar sí que és veritat, però cadascú ens espiarà amb el seu sistema. Apareixerà un internet propi dels xinos, els xinos ja tenen el seu Amazon, ja tenen el seu Google, ja tenen la seva versió xinesa de totes aquestes empreses, i per tant el món es dividirà entre els que estan del costat d'Occident i els que estan del costat d'Orient o de la Xina, el qual també tindrà avantatges, tindrà inconvenients. Donarem les culpes als estrangers de tot, posarem muralles, ara la muralla aquella que el Trump volia fer i que tothom pensava que era una estupidesa immoral, ara tothom l'acceptarà. I l'argument no serà que els mexicans ens roben el lloc de treball. L'explicació serà que els mexicans porten virus. Les pateres, els africans que estan intentant venir, també els hi fotrem muralles. I no serà perquè ens venen a robar els llocs de treball o perquè són criminals, sinó perquè ens portaran virus. I, per tant, entrarem en una dinàmica, jo crec, espantosa, humanament espantosa, però també tindrà coses positives. Per exemple, per les empreses catalanes, el fet de que hi hagi molt negoci que es repetirà des d'Àsia cap a Occident, donarà una oportunitat de que algunes de les empreses industrials, alguna de les activitats industrials, tornin cap a nosaltres. Si som llestos, serem capaços d'atrapar indústria que marxa cap a la Xina de manera descontrolada i que va marxar d'aquí, va marxar de Sabadell, de Terrassa. Però què vols dir? Que ens posarem a fabricar mascaretes i bates? També, això és una altra tendència que veurem, que serà la del nacionalisme, diguem, de les indústries bàsiques o de les indústries essencials, li diran, no? Per exemple, ja no ens pot tornar a passar que en cas de crisi les coses essencials les haguem d'anar a comprar a Xina. Les bates, les mascaretes i els respiradors i els testos o els químics que necessiten per fer testos ens ha passat ara. Per culpa de no tenir una gran reserva, per culpa de que no hi havia empreses catalanes fent mascaretes, doncs hem hagut de fer veure que les mascaretes no anaven i en tots els polítics dient-nos no, no, és que no sirven de nada, quan era una grandíssima mentida, l'únic que passava és que no tenien mascaretes. Això no pot tornar a passar. Tornarà també a repetir-se la cadena alimentària. Hem de poder sobreviure amb productes alimentaris catalans. La tendència que ja teníem, fixa't que jo no t'estic dient res nou. Tot això són tendències que ja existien, però que això ho accelera. Això és el fi de la globalització? Sí. De la globalització, hi ha molts tipus de globalització. Va haver-hi una globalització l'any, diguem, abans de la Primera Guerra Mundial. Va haver-hi una segona globalització després de la Segona Guerra Mundial, tal com deies tu, amb les institucions internacionals liderat pel Banc Mundial i l'Organització Mundial de la Salut i el Fons Monetari. Després hi ha hagut una tercera globalització que ha sigut molt més accelerada a partir dels anys 90, amb l'aparició de la Xina i la desindustrialització d'Occident. Occident s'ha especialitzat en serveis, mentre que les manufactures, la indústria ha anat gairebé tota cap a l'Àsia, a les cadenes de muntatges, i per produir una bicicleta es necessiten 20 països.
un fa les varetes de la roda, l'altre fa els pneumàtics, no sé què, i els productes, abans d'estar acabats, van viatjant d'un país a l'altre. Aquesta hiperglobalització dels anys 90 és el acabat. I ara jo crec que entrarem en un món on seguirà havent-hi comerç internacional, els països s'han d'especialitzar, tots veiem, tots sabem que les lliçons d'Adam Smith de que l'especialització és bona segueixen sent certes, ho hem vist aquest dia. Aquests dies que hem hagut de fer de tot, tothom que ha vist la necessitat de tallar-se els cabells, una cosa tan simple com tallar-se els cabells, tu mirant les teleconferències que estàs fent, veus els desastres que s'ha fet la gent pel fet de no tenir perruquers, no? O perruqueres. Doncs imagina't si en lloc de tallar-se els cabells ens hem de fer els nostres iPhones i ens hem de fer els nostres aliments, és impossible. Per tant, l'especialització seguirà existint, els països seguiran fent coses diferents, i per tant no dic que tornem a una autarquia en el que cada país ho farà tot, però sí que es muntaran dos grups, potser tres, però segurament dos grups, on hi haurà el grup asiàtic, on hi haurà el grup occidental. Jo suposo que d'Europa anirem amb els americans, però tampoc ho sé segur. Per exemple, amb el món de la 5G no anem amb els americans, anem amb els asiàtics, no? Però, diguem, jo suposo que quan el món, si el món es divideix, doncs que anirem amb el costat occidental, i per tant, moltes de les activitats que fins ara es feien a Àsia les farem nosaltres. I la indústria tornarà a Igualada i a Sabadell i a Terrassa, i les empreses que siguin capaces d'anticipar això, doncs hi sortiran guanyant. Per tant, s'obre una bona possibilitat per la indústria a Catalunya, i el que llepa absolutament és el turisme. Clar, totes les activitats de contacte humà, i el turisme és l'activitat per excel·lència, no? Estem en contacte als hotels, als restaurants, a la Sagrada Família, a la platja, vull dir, tot el turisme és estar apilotonat al costat d'altres turistes. Tot això tindrà un problema, òbviament, mentre duri el virus, però segurament també després, perquè tot això causa, diguem, memòria. Memòria amb la gent. Fixa't que després del SARS, que aquí és una cosa que ens va passar molt desapercebuda, la SARS de l'any 2003, fixa't que els països que millor els hi ha anat són els que van viure la SARS del 2003, van aprendre les lliçons i, diguem, es van cuidar. Però fixa't que després de la SARS del 2003 tu veies els aeroports de tot el món, els xinos amb mascareta. I tu deies que estan bojos aquests xinos, estan locos, perquè es pensen que aquí hi ha virus, no? Ells sabien la lliçó del 2003. I un cop el virus va ser superat, ells seguien amb les mascaretes. 17 anys després, el novembre de l'any passat, els xinos anaven amb les mascaretes i tothom se n'enreia. Això què vol dir? Que els hi va quedar a la memòria. La por a la interacció els hi va quedar a la memòria. I, per tant, en la mesura que això ens quedi a nosaltres, aquesta por al contacte, doncs això farà que molta gent decideixi no fer moltes de les activitats d'aquest sector que anomenem turisme, que vol dir restauració, que vol dir hotels, que vol dir tot aquest tipus d'activitats, grans convencions. Jo crec que això costarà molt de remuntar. I, per tant, és important que, si en la mesura que es pugui, es repetin indústries, perquè la indústria és molt més fàcil separar la gent amb cadenes de muntatge. És molt més fàcil que separar-los en restaurants. Per mirar d'etiquetar-ho, per tant, el que anem és a una globalització menor, una globalització tocada, la podries definir? Jo crec que serà una globalització dual. Dual en el sentit de que la globalització global vol dir que tot el planeta, no? No sé com es diu mig planeta, mitja globalització o... biglobalització, hi haurà dues parts del globus, un retorn a la Guerra Freda, on el sistema econòmic serà bastant similar, el sistema econòmic xinès seguirà sent l'economia de mercat, perquè, diguem, els xinesos, encara que ells es diguin que són comunistes, són potser l'economia més mercat del món, on hi ha més competència entre empreses, més fins i tot que als Estats Units. Per tant, el sistema econòmic serà el mateix, el que passa que no ens en refiarem els uns dels altres, les cadenes de producció no passaran totes per la Xina, sinó que ens separarem, utilitzarem diferents tecnologies, fins i tot poden aparèixer diferents xarxes d'internet. Allà hi haurà una influència de l'Estat molt més gran,
el qui ens espiarà, per entendre'ns i tornar a la pregunta teva original, qui ens espiarà en el món xinès serà el govern, qui ens espiarà en el món occidental serà Google. Per la gent que ara mateix està, bueno, que ens comencen a desconfinar per fases, etc., i algunes activitats econòmiques tornaran més o menys a mig gas, li diries a la gent que sigui prudent que no es precipiti? A la gent que ha d'obrir un negoci, em refereixo. Sí, sí. A veure, a principi de febrer, la Xina va explotar la notícia, va explotar a mitjans de gener. Sembla que ja hi havia virus al novembre i al desembre, però es va esmagar. Per tant, nosaltres, els occidentals, o almenys la premsa, ens vam assabentar a mitjans de gener que hi havia aquest virus. Els Estats Units ho van menys tenir. El president va dir que això és el virus de Wuhan, això passa als xinos, segurament enganyats per el passat del 2003, que el 2003 també hi ha hagut una gran alarma i al final va quedar tot a la Xina. Això és el mateix, tots vam viure enganyats. Jo també pensava, una altra vegada els xinos aquests que mengen coses rares els hi tornarà a passar amb ells i no ens arribarà a nosaltres. Però, diguem, si en aquell moment el president Trump hagués tancat les fronteres amb Xina, mes de gener, hi hagués hagut un cost econòmic de segurament centenars de milions. Però el fet de no tancar, el fet de deixar créixer el virus, el fet de que, diguem, comencés a haver morts, i fins que no va començar a haver-hi molts morts, no confinessin, va fer que el cost, en lloc de ser de milions, fos de bilions. El cost que pagarà ara Nova York per haver de reduir el virus confinat vol dir que haurem d'estancar molt més dies. I, per tant, l'activitat econòmica caurà molt més. I, per tant, fer les coses tard, no només comporta més morts. No és dolent només des del punt de vista mèdic, el que et dirà l'Oriol Mitjà, sinó com a economista. Diguem, només mirant l'economia, si tu tanques tard, el cost serà, no es multiplicarà per 10, no serà el doble tard. Si tu tardes una setmana més o dues setmanes més, el cost no serà el doble o el triple. Serà milers de vegades més gran. Perquè estem parlant d'una cosa exponencial. I una cosa és passar de 1 a 2, una altra cosa és passar de 200.000 a 400.000. Els dos són el doble, però en números absoluts és brutal la diferència. I per tant, jo crec que sí, que hauríem d'anar amb molta cura, perquè si es torna a disparar, el cost de tornar-ho a baixar es multiplica d'una manera que ja serà aquesta vegada, la segona vegada, pot arribar a ser ja econòmicament inassumible. M'agradaria sentir-te sobre aquesta expressió. Imagina't una persona de 30 anys, quan tenia 20, 18, quan començava a triar la carrera que volia fer i una mica més endavant, quan entrava al mercat de treball, pum, la crisi de Lehman Brothers, etc. Ara, als 30, el coronavirus, és a dir, la generació de la doble crisi. Alguns potser fins i tot són estudiants teus o de postdoc o el que sigui, no? Què els hi dius? Com han de preparar el futur? Fins i tot penso en els que ara en tenen 18 i que estan entrant a les universitats per estudiar què? Si els programes estan dissenyats sobre un món, alguna de les coses del qual ja no tornaran, no? Sí, sí, a veure, el tema educatiu serà sobretot per les carreres pràctiques, diguem, les carreres que et preparen per una professió, ho tindran complicat perquè les professions per la que ens preparaven el novembre passat potser ja no existiran en el futur. Però en general, jo a tothom li recomano que intenti pensar cap on va la pilota i intentar anar cap allà, ser el primer d'anar cap allà. El món del passat, el món del febrer, no tornarà. Tota la gent que es pensi que tornarem a on estàvem el mes de febrer i es prepara per tornar al mes de febrer, s'estarà preparant equivocat. Tots hem d'intentar pensar cap a on anirà la pilota. Jo, per exemple, en el meu cas, jo no sé fer recomanacions sobre què ha de fer un restaurador o un peixater o una directora de banc, no ho sé.
però ells hauran de pensar també cap on van els seus negocis, cap com els veuran afectats, amb aquestes tendències que més o menys es veuen que aniran, intentar veure cap on va el seu negoci. Jo clarament m'haig de preparar per les... i m'estic preparant. El meu negoci, per entendre'ns, és donar classes, fer investigació i fer conferències. Són les tres grans activitats que faig jo. La primera i la tercera, la segona ja la feia online des de fa anys. Els meus coautors estan a tots els països del món, ens reunim sempre a través d'internet i, per tant, ens anem intercanviant d'informació, dades, articles, cap aquí, cap allà, sempre a través d'internet. Ja havia escrit molts articles amb gent que no he vist mai, que no he vist mai físicament, que només ens veiem aquí. Per tant, la investigació ja fa temps que la tenim a les tecnologies. Les classes no les teníem. Hi havia classes que feien servir tecnologies. Jo no les havia fet servir mai. Jo feia servir les tecnologies, però les portava a la classe i amb els estudiants els feia un gran show. Per cert, una vegada quan eres als Estats Units vas venir a alguna de les meves classes, vas veure un teatre amb 400 persones i el feia un show. No? Això s'ha acabat, no? Almenys. Això s'ha acabat. Exacte. Jo no podré posar 400 estudiants junts. Als Estats Units, les classes, els estudiants trien la classe que volen anar, no? S'ofereixen 6 classes de macroeconomia diferent i els estudiants voten i diuen allà on volen anar. Això s'ha acabat. No podrem posar, almenys a curt i mitjà termini, tants estudiants en una classe i la pregunta és com ho faré jo? O bé fem una classe molt més reduïda o bé jo m'adapto i fem... la meitat dels estudiants venen un dia, l'altra meitat venen els altres i mentrestant la resta ho fem per internet. Aquest trimestre a Colòmbia s'han cancel·lat totes les classes, totes, tots els exàmens, tot, i tot ho hem fet a través de internet, totes les classes s'han fet online. No ha anat malament, tots hem après molt, moltes maneres de fer les classes. Jo m'he convertit en un actor de televisió, perquè parlo aquí davant de la tele, llavors els hi envio el vídeo a 400 estudiants. Jo he après a fer coses, a editar els meus propis vídeos, ara soc director de cine també, retallo, poso, afegeixo gràfics i coses, tot ho faig jo sol a casa, i les conferències igual. Aquesta setmana vaig fer una conferència a la Cambra, que em sembla que hi havia 5.000 participants. Fa 3 mesos aquesta conferència l'hagués hagut de fer presencialment, amb la meva disfressa de colors, fotent un gran show, doncs aquí vaig fer, mira, amb la camisa negra, sol davant dels quadros del meu fill, de l'artista de casa, i la gent escoltant des de casa seva. El meu món de les conferències ha canviat i això vol dir, no et pots ni imaginar la quantitat de calés que jo perdo per això, perquè clar, les conferències en viu i llavors et vas a reunir amb la gent i reuneixes amb el ministre i amb el no sé què de Colòmbia, tot això s'ha acabat. I, per tant, el que paguen es divideix d'una manera exponencial i, per tant, però o m'adapto o em quedo tirat. Jo m'haig d'adaptar i he fet cursos intensius de tecnologia d'informació, d'edició d'edició de vídeos i d'àudios i, escolta'm, i m'haig d'adaptar i em seguiré adaptant pel món que vingui perquè jo, com dius, com acabes de dir tu, 400 estudiants en una classe ja no els tindré. O sigui que en tot això que has explicat consistirà la nova normalitat. Suposo, i suposo que hi haurà més tendències, hi haurà més coses que passaran, però les tendències, jo veig que la clau, jo crec, per mirar tot això és què és el que estava passant i la gent tenia por de què passés i no passava, estava començant a passar però no acabava de passar, el virus ens ha tret la por. Ens ha tret por de les tecnologies, ens ha tret por de que ens espiïn, ens ha tret por de que tota la producció es faci, torni cap aquí en lloc d'estar a la Xina, què passa si el salari... Tot això, aquestes pors desapareixen i pam, s'accelera rapidíssimament, cosa que ja passava. Algunes d'aquestes coses seran bones, algunes, moltes, seran dolentes, però són les que ens tocarà viure. A mi m'encantaria que algú em digués la manera d'evitar que el govern domini les nostres vides. Com podem fer que el govern... Escolta'm, el govern del Pedro Sánchez ha aprovat una llei que permet censurar, que prohibeix les manifestacions. Escolta'm, en una democràcia, va, perquè, clar, és l'excepció i tal i qual. Sí, és l'excepció, però de moment tu no et pots manifestar. De moment, si tu critiques el govern, pots anar a la presó o et poden fotre una multa.
Això està aprovat ara. Escolta'm, compte, compte, perquè això pot ser molt difícil tirar-ho enrere. Xavier, moltes gràcies per aquesta sobrevolada que hem fet amb una previsió d'un món que ja sabem que s'ha acabat, el nou està venint. Tu estàs espantat? No. No. A veure, jo, el tema del virus, des del primer dia, ho vaig dir en el fax, soc molt optimista perquè, com tu saps, jo sóc un gran fan i, a més, sóc un estudiós de l'economia de les idees. Totes les grans problemes de la humanitat els hem solucionat amb idees. Tenim la màquina més perfecta que s'ha vist mai a l'univers, que és el cervell humà, i tenim 7.500 milions d'aquestes màquines. I en aquest moment totes aquestes màquines estan pensant totes en com solucionar el problema. Ha caigut un meteorit i s'ha de canviar. Algunes estan pensant en vacunes, uns altres en manera de tractaments, uns altres en màquines que programin el desconfinament, uns altres en com repatriar la indústria, però tots estem pensant. I, per tant, jo crec que tantes màquines, tants humans, tants cervells pensant en trobar la solució, la trobarem i la trobarem aviat. Ara, algunes d'aquestes tendències que sí que apareixen, jo les veig perilloses. I sobretot, el retall de les llibertats, que sempre la gent que intenta retallar llibertats aprofita en qualsevol ocasió per fer-ho, ara tenen una magnífica ocasió per portar el seu pla diabòlic de retallar-nos les llibertats i jo crec que hauríem de treballar molt per evitar-ho. Ja. Acabo, però ara m'ha vingut al cap un article que vas escriure ara, tota una pàgina, explicant allò tan curiós que va passar fa 3 setmanes, que et pagaven per comprar un barril de petroli. Em va semblar, pel teu interès en publicar l'article i per l'explicació que donaves, que tu mateix t'ho estaves explicant a tu mateix. És a dir, que és un escenari que tu no hauries pensat mai que passaria, que et poguessin pagar per comprar petroli, no? Exacte. O sigui, preus negatius en l'economia no existeixen. I no existeixen per la raó que explicava l'article. O sigui, tu imagina que el preu del pa fos negatiu, que et paguen 1 euro per comprar pa, jo aniré a la botiga i compraré 6 milions de barres de pa i m'agafaré els 6 milions d'euros i el tiraré el pa al mar. El problema del petroli és que no pots tirar el petroli al mar. I, per tant, si el compres, et queda 6 milions d'euros, però amb un problemàs que és on foto el petroli. Ho deia com a explicació d'això que dèiem, no? De fins on ha arribat el món, no? Sí. Que ningú s'havia imaginat mai que algun dia et pagarien per comprar un barril de petroli. Xavier, moltes gràcies. Una abraçada. Esperem que es facin realitat les millors coses que ens han explicat i que els 7.500 milions de cervells aconsegueixin que tinguem un món més respirable en tots els sentits. Moltes gràcies per les teves explicacions. Gràcies a tu. I jo crec que ho aconseguirem. Jo crec que el món al final serà millor. Ara, entremig, igual passarem algun ensurt. I a vostès també moltes gràcies per haver-nos vist. Esperem que els hagi servit aquesta entrevista per mirar una miqueta més enllà a partir de les explicacions del professor Xavier Sala i Martí. Fins una pròxima ocasió.